Què tal, Alfredo? Bon dia. Bon dia, com estem? Bueno, avui vinc a fer aquesta visita perquè vull que nos expliques a tots els nostres amics de la plaça quines són les noves tendències que tens per aquesta temporada. Vale, pues harem començar per esta imatge que tinc així, que és tendència pura, que és buscar el denim, que és el vaquero que diguem així, llevat. S'han acabat el contrast de la pell també llevat, que això s'ha recuperat de la firma de Dolce & Gabbana fa com a 20 anys, en el que tinguem les tendències de tots els actors de Hollywood. Alfredo, ¿y este color que habéis visto a l'entrar? Este color, si te das cuenta, es la mateixa pell trata, es Java, com se diu, desengrasar i Java. Entonces, la inspiració d'esta prenda de Dolce & Gabbana és un poc el món del motorista, el món de l'època dels 80, tot acolxat. No porta coll, no estic mirant. El no dur coll, tono, és perquè queda una... A més, la novetat... És una tendència a no dur coll. Què és això? Això és, per mi, la prenda... Això és no un vintage, és un autèntic, és la prenda quan es començaren el Dolce & Gabbana fa 20 anys, entonces va fer com un homenatge a ells, no? Traure quan ells començaren les seves primeres col·leccions. Torna el trencat, con la diferència és que està l'íntim per dins, l'slip, però que l'slip que arriba hasta baix. Afortunadament, l'home està començant ja a dependre del que és un acabament d'una peça d'estes. O sigui, la gent que li agrada el món de la moda i les tendències, estàs començant ja a saber que això està fet a mà, que és un tratat meravellós. L'home se va conscienciant ja que el complement és com una ferramenta més de feina, de treball. Alfredo, quina seria la peça imprescindible per tindre aquesta temporada dins d'un armari? Pues dins d'un armari i dins de la zona que estem en el mar, el Mediterrani, per mi seria una camiseta en diversos colors, un vaquero llevat i envellit i una zapatilla de diverses tendències, de diverses firmes, de diversos colorits. Tenim així els dos protagonistes d'este reportatge, l'estilista Tono San Martín i Alfred, bon dia, benvingut, i Alfredo Esteve, tot un referent en la moda masculina a València. Bon dia, benvingut. Molt bon dia. És cert que l'home cada volta s'interessa més per la moda? S'està interessant per la moda, però a mi m'agradaria encara anar més a pressa. Encara no es preocupen prou. Encara no es preocupen prou. M'agradaria que de veres despegara més i que anara més a pressa. Com és l'home que has vist avui? Perquè la teva botiga podem dir que ha sigut tot un referent en la moda a València. Hi ha hagut un canvi en els últims anys respecte a l'home? Com s'interessa per aquesta moda? I quin és l'estil que utilitza? El canvi existeix. Torno a dir, m'agradaria que anara més a pressa. I el client que li agrada el producte que jo tinc en les meves tendes és ser una persona que està informada i valora la moda, que això és molt important. La moda, quan diguem fora, és una cultura, i una cultura que n'hi ha que assumir i a més tindre-la molt clara. Entonces jo sempre defenc a la persona que té aquestes idees clares, que li agrada vestir bé, anar bé, però n'hi ha que saber anar bé en molts puestos, que és per al treball, per eixir, per estar, per la teva parella. Jo sempre digo que hay que saber cómo, cuándo y dónde. És una de les coses que a mi m'agrada dir moltes vegades perquè la gent se doni compte que todo no vale, però hay que saber cómo, cuándo y dónde. I aquest producte que ofereixes en la teva botiga, que hem vist al reportatge, Tono, Alfredo, jo he parat atenció i he vist que jo quan era menut me recorde que anàvem sempre a les grans marques, els logotips que es veien, i ara pareix com que està això un poc més amagadet, no? Està més amagadet. Ha desaparegut, quan diu Tono, ha desaparegut desafortunadament. Són modes i tendències. Hi ha un moment que sí que agradava això, ara en aquest moment estem dient que no ens agrada, no? A mi ja es torna otra vez a agradar. En aquest moment ha desaparegut els logos, com te digan la paraula els logos, desaparegut els anagrames, entonces és buscar una qualitat, un disseny, però que tu ho observes. Entonces aquí ho observa el que li agrada. Això ho veu, no? No li fa falta veure el logotip per a saber. No materials, no? I no per el logotip. El que li agrada el món de la moda, el que li agrada estar un poc al dia d'això, sap el que d'un seguida, no? No fa falta dur-hi a... En tocar-ho, no? En veure o en tocar-ho. Alfredo, i no és una pregunta, ¿no será que desapareix el logo perquè les prendes duren més temps? Sobretot en l'home, que som menys habituats a consumir tant com la dona? Jo penso que no, jo penso que el que desapareix el logo és perquè ha sigut unes èpoques de logo, i ara el que n'hi ha és, la gent s'ha donat amb el que és el logo, i ara que la gent ja té clar és que una prenda ja parla per si mateixa, per l'acabat, per la qualitat i per la forma de ser. Entonces jo penso que l'home s'ha donat compte d'això, jo penso que en això ha adelantat a la dona, perquè l'home s'ha donat compte que no al logo antes que la dona que segueix en el logo, l'home no vol logo, l'home vol anar bé, però sense anar fent de publicista. Entonces algo que això sí que jo estic molt d'acord en això. Bueno, pues nosaltres volem saber per on van les tendències per home per a la pròxima temporada, sobretot volem veure en acció, desfilant per així, per l'escenari de la plaça, a estos models que ens ha portat Alfredo Esteve per a mostrar-nos la moda masculina per a la pròxima temporada, però això serà després d'una xicoteta pausa per a la publicitat. No se'n vagin, no porten la mirada del seu televisor, del seu aparell de televisió, perquè tornem en un 3 i no res. Fins ara.